Amb l'Ebola el que no volíem que passara ha passat. Algunes veus ens acusaven d'alarmistes, però ara comprovem que han transcurrit més de 5 valuosos mesos des que els professionals de la sanitat denunciaven que el conseller no estava prenent mesures adequades per a combatre un possible cas d'Ebola. I el cas de Madrid deixa al descobert que Llombart no ha estat a l'alçada del perill que suposa l'Ebola. L'hospital de referència valencià, l'Hospital de la Fe, no està preparat suficientment per combatre els casos possibles d'Ebola. El personal està en perill i la població, per tant, també, perquè la conselleria no ha fet cas des de fa mesos als professionals sanitaris que advertien d'actuacions inadequades i insuficients per previndre casos de contagi d'Ebola, amb denúncies a la Inspecció de Treball i a la Conselleria, entre d'altres. El conseller ha de donar explicacions immediates de les mesures que està practicant la Conselleria en ambulatoris, ambulàncies i hospitals per tal d'evitar el contagi del virus de l'Ebola.